Obrim la crònica internacional. Els bombers continuen cercant supervivents a l'edifici de 26 plantes incendiat aquest dimarts a São Paulo. Es calcula que hi podria haver 34 desapareguts entre les runes de l'immoble. L'edifici es va calar foc i després es va esfondre. De moment hi ha una víctima mortal confirmada. L'immoble, ubicat en el centre de la ciutat, estava ocupat de manera il·legal per més de 100 famílies. Els bombers desallotjaren 400 persones. Ara s'investiguen les causes d'aquest incendi, però, segons les primeres informacions, el mal estat de l'edifici hauria precipitat el seu ensorrament.